L'Eduard Barceló m'ajuda a planificar-me una mica pues, com realitzar els meus objectius, és a dir, no sempre corres, és a dir, un dia potser puc córrer, un altre dia amb bici, un altre dia vaig rollers, és a dir, m'ho fa divertit, m'ho fa fàcil, llavors, bueno, m'encanta, o sigui, és fàcil.